Ens preocupa que Catalunya se situï en la lògica de França, d'Alemanya, del govern del Regne Unit, però també del govern Zapatero, que el que hem de fer és retallar, retallar i retallar. Sí, inversions socials, però en canvi no exigir més a qui més té. I mireu, avui a Catalunya el paper i el lloc que representa Convergència i Unió i el Partit Popular és precisament aquesta franquícia, la franquícia de les retallades dels drets socials. Donar xecs a tothom per igual, independentment de la renda que tinguis, i acabar fent, òbviament, un estat del benestar més escarrancit. I sabem que Artur Mas pot ser el David Cameron català. El David Cameron que guanyava les eleccions, com Artur Mas pretén guanyar les eleccions, i el David Cameron que retalla drets, com Artur Mas, acabaran retallant drets. Sabem que això és el que pot passar.